cojones, Irene? ¡Hola! ¡Ay! ¡El timón tril! ¿Qué pasa? ¡Fa días que no me enjurres! ¡Y tinc molta gana! I he sortit a buscar alguna cosa per menjar, però no trobo res. Pues comete mi mano. Ai, veus? No hi ha res per aquí. No hi ha res per allà. Ai, que no trobo res i tinc tanta gana que em moriré si no trobo alguna cosa per menjar. Que heu vist vosaltres alguna cosa per menjar per aquí? Sí. On? En el menjador. Oh, però jo soc tan petit que no puc arribar fins allà. A més, hi surto d'aquí. La gent s'espanta i em trepitja. Ai, quina gana que tinc, mare de Déu. Com no surti aviat alguna coseta per menjar, em moriré de gana. Vaig a donar una volteta a veure si trobo alguna cosa per aquí. Ai, que no trobo res. Ai! Ai, però quina olor! Ai, quina gana! Quina olor estic sentint! A veure, que veieu alguna cosa? Sí! Què hi ha? Allà! Ai, sí! Ara ho veig! Oh! Oh, quines pomes! Quina pinta més bona que fan amb el que a mi m'agraden! Oh, quina oloreta! Però està molt amunt! Ai, quina desgràcia! I ara com pujaré jo fins a dalt si no en sé? Ai, que no podré agafar cap poma. Amb la gana que tinc i tenint-les d'anar a prop i no puc veure res. Si algú em pogués ajudar, però no sé qui podria agafar una poma d'aquelles. Ai, qui sento? Ai, però si és una Anna. Hola, Anna, bon dia. Hola, pinxo, pelús. Que em podries fer un favor? Què vols? Mira, és que tinc molta gana i aquí hi ha unes pomes ben bones, ben bones. Que me'n podries agafar una i donar-me-la? Quina bona pinta que fan. És veritat, fa bona oloreta. Dóna'm una. No, sí que agafaré una, sí, però per menjar-me-la jo. Que bona que està. Oh, quin desgraciat que és. Ara resulta que se'ls ha menjat. Ai, sort que li ha caigut una miqueta per aquí, troset petitot, però... Ai, me'l menjaré jo aquest troset, però hi ha moltes pells. Oh, si no es pot menjar això, només queda un troset. Oh, que dolent. I jo amb tanta gana i resulta que no puc menjar. Ai, hauré de cridar a veure si ve algú. Que hi ha algú? Ai, ara sí, perquè la girafa segur que és més educada. Ai, que ha vingut una girafa amb aquest coll tal. Segur que et donarà una poma. Vaig a demanar-li. Bon dia. Hola. Ai, girafeta, que bonica que ets, eh? Ai, quin coll més alt i més preciós. Escolta, em tinc un problema. Què passa? Que tinc molta gana. I mira, m'arriba una oloreta d'aquest arbre, però no hi arribo. Tu que tens el coll tan alt, agafa'm una pometa i dóna-me-la, sisplau. No, agafaré una pometa que em flaire molt bé, però per mi me l'emportaré. I després tornaré i me la menjaré. Va, dona'm una, agafa'm una altra. Vaig veient a tothom que es menja amb les pomes, però ningú me dona un segon mal educat. Hauré de pensar molt que si es presenta una altra l'hauré d'enganyar, perquè si li demano no me la donaràs i que vaig a pensar una mica a veure què faré. Que teniu alguna idea? Sí, mira, una elefana i per allò. Ai, sí, però he de pensar a veure què faig, eh? L'he d'enganyar, no li puc demanar perquè si no, no me la donarà. Ai, bon dia, elefant, que gran. Hola, hi sóc. Hola, escolta'm, he sentit dir... Els elefants són uns animals molt grans i molt intel·ligents. És veritat. Són intel·ligents que hi ha. A veure, que jo ho he de veure per creure-m'ho. Ara el faré saltar i les pomes cauran. Mira, si aixeques una poteta, jo puc aixecar-la i picar 4 cops. 1, 2, 3, 4. Que tu saps fer-lo tan gros com ets? A veure, demostra'm que... Això no costa res, clar que puc millor que tu. Pom! Ai, no ha caigut cap poma, eh? Ha tremolat una miqueta al terra, però poquet. Vaig a enganyar-lo una altra vegada. A veure, això era molt fàcil, eh? Però a veure si ets capaç de fer-ho amb dues potetes. Mira, així. I brinca 5 cops. I clar que puc. A veure si és veritat. Pom!
Això era només una prova facileta. Però a veure si sap saltar amb les quatre potes. Però 8 cops, que l'ajudem a comptar. A veure, 8 cops. Clar que puc, clar que puc, clar que puc millor que tu, però ja m'estic cansant, eh? A veure. Mira, mira si puc. A veure. Bum! Bum! 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, i ara sí que ha caigut! Quines pomes més bones! Vaig a menjar-me alguna, vaig a menjar-me alguna. Jo també m'agafo. Nyam, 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 nyam. I m'emporto un nyam, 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 nyam. Adéu, Eliso. Adéu, nyam, nyam, nyam. Ai, que bones que estan. Ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí, ara sí. Ai, que gras m'estic fent. Ja no puc menjar res més. Oh, i ara sí que menjant bé. Ara sí que ja no tinc gana. Ai, aquest elefant, com l'hem tabanat. Ara me'n vaig a descansar i a dormir una mica. Fins demà! Fins demà! La propera vegada m'ajudareu vosaltres? Sí! Bona nit!